Viladecans ampliarà la xarxa de fibra òptica municipal pràcticament a tota la ciutat. L'empresa Oberon del grup Mediapro invertirà 4 milions d'euros per estendre i gestionar la infraestructura que en 3 anys portarà banda ultraràpida al 90% de les llars. L'Ajuntament i nosaltres en aquest terreny hem estat pioners des de fa molts anys i continuem aquesta línia amb l'acord que, que signem avui. No? i crec que és important que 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 la gent de Viladecans tingui present que la fibra fibra és eh, comunicació, la fibra és coneixement, la fibra és educació i la fibra són serveis sanitaris i és un salt endavant importantíssim. Viladecans serà l'única ciutat d'Espanya que els ciutadans tindran doble xarxa, la xarxa pública oberta, la xarxa neutra, i per altra part també la xarxa de les operadores, la xarxa privada. Això suposa que d'alguna manera els ciutadans de Viladecans podran escollir no només entre operadores, sinó també sobre el tipus de servei que volen que arribi a casa seva. És una aposta molt clara eh, per la competitivitat de la ciutat, per millorar la capacitat de coneixement dels ciutadans i ciutadanes de Viladecans, i evidentment és important eh, d'alguna manera ja l'extensió definitiva del projecte de cable que va iniciar la ciutat ja fa uns anys. El contracte de concessió farà que Viladecans disposi el 2018 de 21.000 punts de serveis actius per donar cobertura de fibra òptica i preservarà el model de xarxa majorista i neutra durant 15 anys. Sembla que és un model que caldria seguir, que és que les entitats públiques, l'administració pública, creïs operadors neutres, que permetessin que tots els operadors que volen oferir millor servei al ciutadà amb millors preus, amb solucions més innovadores, més pròximes i ja les millor, podem competir amb l'operador inconvenient que, si no, altrament, costa moltíssim. Quan va començar Viladecansa a desplegar fibra, era un projecte molt innovador i tenia valor en si mateix. Ara ja estan tots els operadors desplegant fibra i llavors el que es tracta de la cobertura sigui al 100%, amb la qual jo crec que aquesta segona fase és la culminació de, del projecte. És una bona oportunitat per nosaltres i és una bona oportunitat també pels ciutadans. Eh, eh, ciudadanos de Vila de Cans que podrán acceder a cerveís o a más competencia en el servicio de telecomunicaciones. Bueno, yo creo que es una iniciativa muy interesante, es algo que creo que estaba esperando todos los ciudadanos y también las empresas de Vila de Cans, de la parte de Vila de Cans que no estaba cableada y para nosotros como empresa tecnológica es, es un avance que es muy necesario. Amb aquest contracte, l'ajuntament assolirà el seu objectiu d'avançar-se a les recomanacions fetes per l'Agenda Digital Europea.